L'ermita de Can Boada es posa guapa. Aquesta setmana s'ha encetat el seu renaixement amb les obres de rehabilitació i millora de l'ermita del Sagrat Cor de Jesús, situada en un turonet de Can Boada del Pi. De moment, unes bastides tapen el petit edifici modernista del 1910, atribuït al mateix arquitecte de la Casa Bauman, Josep Maria Coll i Bacardí. L'ermita del Sagrat Cor, d'uns 10 metres de llargada per 5 d'amplada, és ben visible des de la ronda de Ponent, consta d'una nau amb coberta de volta parabòlica de maó i un campanar a la porta d'accés. Tot i no haver-hi un calendari previst, les obres duraran uns 5 mesos i han d'afrontar la millora de la coberta, els canals perimetrals i repintar-la sencera. També cal sanejar els elements de ferro, reposar la ceràmica malmesa i rehabilitar el campanar. Les obres culminaran amb la cessió de l'edifici de propietat privada a l'Ajuntament, dins un procés que va començar el 2022. Entre d'altres entitats, aquí s'hi podrien instal·lar els dracs i bruixes de Can Boada. Després d'anys de reivindicacions, els veïns veuen més a prop poder recuperar un valuós patrimoni que en els últims temps ha patit greus atacs incívics.